Hola, què tal? Benvinguts a un nou Barra Lliure. Primer de tot, en aquest programa, en aquesta tertúlia, ens acompanya el Toni Negro, que li donem la benvinguda. Toni, benvingut. El Valentí Martínez, també benvingut. I avui també saludem el Víctor Feliu, benvingut. Parlarem de la gent gran, parlarem d'aquesta plataforma en defensa de les pensions públiques i dels drets de la gent gran. Si us sembla, per això, abans d'entrar en matèria, parlem una mica d'aquesta actualitat que tenim ben marcada, de moment, amb aquesta vaga de transportistes, amb aquestes reunions de darrera hora, que mica en mica es va veient que potser si la setmana passada era la que feia més por, però realment la que estem tenint més problemes és aquesta setmana. Sembla doncs, que el govern va avançant coses, els transportistes de moment diuen que no, ara diuen que potser demanaran que s'abarateixi el subministrament pels transportistes, però no per la gent en general. Jo veig complicadíssim tot plegat, perquè és com una espècie de situació en bucle, no? Amb espiral, es demana que s'abarateixin els costos, no? Pels transportistes, però després el dia a dia de les persones que no són transportistes, no? El tema de la gent gran, per exemple, no? Tot el tema del canvi, la inflació tan brutal que hi ha hagut, no? Amb llum, gas, altre tipus de productes, tot el cariment en general. Clar, aquesta és una situació molt complicada de resoldre, perquè no és un tema que es plantegi des d'un punt de vista, crec jo, conjuntural del moment i tal, sinó que vas veient que això, no? Va afectant cada vegada més sectors, va afectant cada vegada més gent, i va afectant cada vegada més països, eh? Per tant, no és un tema de solució fàcil. L'abaratament d'algun tipus d'aquest tipus d'energia, jo crec que pot solucionar mínimament algunes coses, però a lo pràctic, l'altre dia parlàvem de 15 o 17 cèntims de descompte respecte al preu actual. L'altre dia estàvem a més de 2 euros el litre de benzina. Per tant, 15 cèntims respecte a 2 euros, si omples el dipòsit, què significa? No? És molt, molt, molt poc rellevant, no? Aquesta és una lectura. La segona lectura que a mi em comença a preocupar és l'impacte que tot això té, per exemple, tota aquesta gent que es desplaça a l'hora d'anar a treballar. Hi ha una quantitat extraordinària de persones de Manresa, per exemple, que van a treballar a Barcelona, o persones de Barcelona que venen a treballar a Manresa, no? Com se'ls encareix el desplaçament fent exactament el mateix que feien fins ara, no? Per tant, jo crec que és una situació força preocupant i no, a curt plaç no li veig gaire possibles sortides, no? Aviam si els polítics, no? Fan el doble salto mortal com tirabuzón, no? I ens ho solucionen, no? Però no és per sentir-se optimista, no? No, Toni. Sí, jo també sóc pessimista. Primer, perquè no ha hagut una prevenció, sabíem, que a més a l'entrada d'una guerra, com s'anava a encarir tot l'aspecte aquest de los combustibles i d'això, i esperen que ara no hem acabat. Llavors, han començat a reaccionar una mica tard. Ha faltat prevenció, de dir, bueno, què passarà? Perquè això era previsible, que lògicament que en una guerra l'encariment de los combustibles doncs afectaria. I si afecta el combustible, afecta a tothom, a la butxaca de tothom. Perquè lògicament els preus pugen i automàticament, doncs, qui rep? Pues, com sempre, el pobre utilitari, no? En aquest cas, doncs, el pobre. Sortida. La limosna que han dit de los 500 milions per fer-lo, per aplacar una mica la federació, no va quan la majoria de gent són autònom, en aquest cas, en el cas del transport, i jo també sóc pessimista, en quant a això. Han dit que a partir del 29 prendrien una decisió, però estic veient que és primer a nivell europeu. La primera que va prendre una reacció va ser França, en un moment, però de més res, i la Comunitat Econòmica Europea també tenia que preveure que en el cas d'aquesta guerra doncs algo tenien que fer i soc pessimista, tranquil·lament, vull dir, m'afegeixo el que deia el Valentí, vull dir, en aquest cas no li veig una sortida ràpida, no?, en aquest sentit. Saludem el Josep Maria Badia, sí, que s'hi disculpeu, he arribat tard, A la tertúlia dèiem això, aquesta... Sí. Aquesta crisi de carbonat, sí, al final, sí, afecta, no, no, ens horrorós, afecta a tots. És horrorós, realment és preocupant. I jo el que no entenc és que el govern espanyol tardi tant a reaccionar. Perquè, bueno, és això que deies, a França han pres mesures. Portugal també. Portugal també. Àustria vaig sentir que havien eliminat el 90% de l'impost. Clar, la gasolina és que, mira, no recordo quin és el percentatge, però més del 50% és impost. Mm. Per tant, com l'Estat està recaudant tres vegades més perquè ha pujat tres vegades el preu, doncs està recaudant tres vegades més d'impostos.
podria treure una bona part d'aquests impostos, no? Però és que jo quan ahir sentia a les notícies i sentia un senyor que tenia una tintoreria, bueno, una fàbrica de tins, i explicava que de gas ell pagava mensualment 40.000 euros. Que aquest mes la factura que li ha vingut és de 150.000 euros. Verge santa. És impossible. Clar, o sigui, ja diu, és insostenible, té de tancar. No pot... Doncs esclar, això és una cadena, no? Dóna la sensació, de totes formes, cada vegada que ens passa alguna cosa així a nivell general, que sempre anem a remolc del que passa. Mai anem a les avançades del que passa, no? I ara estic fent una comparativa horrorosa, perquè les comparatives sempre són horroroses, no? Però quan vam tenir l'inici de la Covid, no? El març del 2020, no? Bueno, hem anat a remolc 2 anys. No hem pogut avançar-nos mai en una presa de decisions a partir del que passava. I ara ens passa igual, no? És a dir, es veia possiblement venir, hi ha hagut tota una situació determinada, fins al 29 no prendrem una decisió pràcticament un mes després de que hagi iniciat el procés d'aquest tipus. Com, no tenim mai plan B per les coses, no? És a dir, sembla mentida, no? Que governs, no parlo ni d'aquí ni d'allà, no faig cap mena de lectura política, sinó en general, dic, els governs, no? Parlàvem del tema de l'atenció a la gent gran, per exemple, la demografia, des dels anys 70, que diu que a partir del 2010-2015, l'àmbit demogràfic, no? La piràmide famosa, no? S'invertia, no? Per tant, hòstia, hem tingut molts anys per planificar, per estructurar, per posar recursos, no? Per fer una previsió del que ens trobaríem el 2020, 2021, 2022, etcètera, no? No ho fem, no? El sistema de salut, avui parlàvem aquest matí a la universitat, no? Durant els pròxims 5-10 anys hi haurà una fallida de professionals del camp de la salut, que ja s'està notant actualment, falten metges especialistes, falten infermeres, no? Perquè hi ha un gap entre les necessitats i la gent que es forma i sobretot la gent que surt, no?, del sistema perquè es jubilen, perquè a l'època dels anys 75-80 entrava molta gent, no?, i que ara estan arribant a aquesta època del 62, 63, 60 i es jubilen, no? Però és que això ja se sabia, no?, perquè torno a insistir, la demografia ens serveix per fer projeccions socials del que passa, no? No tenim plan B. És a dir, a mi el que em frustra, en general, és que no tenim aquestes capacitats de donar resposta adequada a les demandes. Coses extraordinàries com la Covid, ja puc intentar entendre-ho, no? Però, home, 2 anys després encara estàvem decidint certes coses a nosaltres, si posàvem mascareta encara, o no. Encara hi estem decidint, no sé quantos, i el País Basc no sé què, no? Dius, 2 anys després? Hosti, no hem après res, no? Per tant, el tema aquest de la situació actual, el tema del preu dels carburants, el preu de l'energia, etc. Bueno, el dia 29 esperarem aviam si traiem alguna, no? Sí. Algun conillet de la xistera i diem, hosti, resulta que ho tenim solucionat. Jo, Valentí, aquí, en quant al plan B, jo crec que sí que tenen plan B. El plan B és acabar d'una manera intencionada con una salut pública que se vagi a la privada, que hi hagi un traspàs a la privada. Jo crec que si hi ha un plan B soterrat, les portes giratòries, perquè en el cas de l'energia, qui són els amos, on se van a ocupar els grans càrrecs a l'energia? Vull dir, arriba un moment que ja per la meva edat començo a pensar, no sé què dirà el Víctor, però veig que sí que tenen un plan B. Tenen el plan B per quan acaben sus polítiques i se van a les portes giratòries i per tant tales importa lo de la salut pública perquè per això està la privada, que també són los que estan funcionant i bueno, tu, en vez de haver un verdadero plan B que soc racional i crec que una salut pública ha d'anar barrejada con una privada, lògicament per a poder mantindre, però si analitzes la sanitat pública que teníem, comparat en Catalunya fa any con la que tenim ara. Quantes infermeres titulades fèieu a la FUB i se tenien que marxar cap a Anglaterra? Recorda't que la majoria venga a sortir titulat d'aquí i cap a Anglaterra. I després, al cabo de 2, 4, 5 anys, necessitàvem infermeres aquí que no teníem tu. Per tant, escolta, si no serveixen per a planificar que marxin, perquè ha hagut sindicat, ha hagut gent, donde han anticipat
aquestes coses que podien vindre. Ara mateix tenim el tema de la gent gran con la famosa residència del Xup, que no se sap que se necessita una altra residència aquí a Manresa. Quants anys fa que van portant i se van dient, el dia menys pensat, diran, oh, tindran que fer una residència, però perquè ja resulta que efectivament necessitem. Carai, quants anys s'està adelantant la societat civil a demanar coses i els polítics no fèieu cas. O sigui, vull dir que arriba un moment que penses que sí que tenen un plan B, el plan B, que les convé amb ell. En aquest cas, Víctor, em sembla que estic fent de la teva opinió, però vamos, és el que veig, no?, en aquesta situació. Que vas, però el plan B no el podrem pagar. No. Aquest, no, aquest serà el problema. Sí. És que, a més, amb aquests últims anys hi ha hagut una pèrdua de valors, de drets. Jo quan veig, ara fa un moment en parlava, per exemple, l'actuació dels bancs amb la gent gran. Ara en parlarem amb el Víctor. És que és un escàndol. És que quan ho veus... O sigui, mira, per exemple, allò que em fan, miri, firmi aquí. Ells, la pantalleta, ells es posen el que volen, firmi aquí. Et fan firmar amb la pantalleta, tu no veus ni el document ni te'n donen còpia. O sigui, si te la volen fumar, te la poden fumar per tots cantons. O allò típic de les empreses. Miri, ara gravarem la conversa. Vale. I tu que la graves, la conversa? Perquè la conversa aquella resulta que té les funcions de ser un contracte. Ell té còpia del contracte, tu no. I tot això es va tolerant, que jo sincerament és que no ho entenc, des del punt de vista legal, és que dius una desprotecció bestial. Mm-hmm. O sigui. Jo, a nivell general, vull dir, tornant amb allò de la vaga dels transports, comparteixo l'anàlisi que han fet per descomptat i també comparteixo el seu pessimisme, perquè aquest pessimisme anirà en augment, no? Ja sabem aquest conflicte bèl·lic, doncs, que hi ha a Ucraïna, tot el que generarà, tot el que comportarà, perquè ara estem parlant de l'encariment del gasoil, del petroli, però ara, a més, el govern espanyol s'ha ficat amb un altre... Sí, amb el Sàhara. Poca vista, no? També. Amb el problema del Sàhara. I ara això també... S'han pipat Algèria amb el gas i vol dir tot va incrementant. I després, tal com deia el Valentí, la majoria, tots són transportistes autònoms i que no poden afrontar les despeses que els hi venen per tots cantons. Per tant, el problema, malauradament, doncs anirà creixent, no? Per molts pedaços que vulguin fer, doncs ara el govern de correcuita. Referent al que deia el Toni, de lo de les residències, és que és molt greu, perquè sempre és el que diu, ens hem avançat des de la societat civil i sempre els polítics van a remolc de la societat civil. No? Aquí Manresa és una de les poblacions més sobreenvellides, no solament de Catalunya, sinó de l'Estat. Aquí a Manresa hi ha 16.000 persones amb més de 65 anys, el 20% de la població. D'aquestes n'hi ha 5.000 que tenen més de 80 anys. I la mancança de places públiques aquí a Manresa, de residències, és ben evident, no? Què hi ha aquí a Manresa? Hi ha una residència, que és la de Font dels Capellans, que és totalment pública, amb 58 places, que ja fa 33 anys que es va inaugurar, però que durant aquests anys no s'ha fet cap tipus d'inversió. Des de la Generalitat, que és la seva titularitat. És a dir, les habitacions no tenen bany. Han de sortir el passadís i doncs, els banys del passadís. Tenen una cuina, un equipament d'una cuina, que no poden utilitzar perquè no compleix la normativa de la mateixa Generalitat. És a dir, que ells no compleixen la seva normativa. I han de portar un càtering d'una empresa exterior de fora, fins ara de les rodalies de Barcelona, que ha comportat doncs, que familiars es queixin de la qualitat d'un menjar que se'ls dona amb els residents. No? Aleshores, nosaltres plantegem tots aquests problemes a l'administració. Ara fa 15 dies vam estar al Parlament de Catalunya, la setmana passada també amb l'Ajuntament de Manresa, i els plantegem tota aquesta problemàtica. I què us diuen? I ens diuen doncs, que ara ja fa anys que la Generalitat no construeix residències públiques, no en construeix, i que ara està pel tema de la concertació, concertar places. I a nosaltres el que ens preocupa és que actualment aquí a Manresa s'estan edificant dues residències, però que seran totalment privades, una al carrer Concòrdia de 200 places,
200 places i una altra al sector de l'Agulla de 150 places. Places privades, no? La del carrer Concòrdia, una multinacional francesa que està a 20 països i que, a més, el seu negoci és aquest. És negoci pur, no? I el del carrer sota la Culla, d'una empresa de Navarra. Què passa? 350 places aquí a Manresa, o la Rodalia, la comarca, qui pot pagar 2.000 euros al mes en una plaça privada amb les pensions que s'estan cobrant? Qui les pot pagar? I aleshores el que ens fa por és de que aquestes empreses privades, evidentment, com que no cobriran, doncs s'adreçaran a la Generalitat per concertar places. I la Generalitat ja ens ho ha dit, que ho té molt clar, i això ens ho ha dit. És que a Manresa estan construint 300 i pico de places. Clar, la Generalitat li és més fàcil. Doncs, concertar places, no ha de construir l'edifici que estem reclamant al barri del Xup, a més no tindrà sous, no tindrà infraestructura que mantenir, i per ells el recurs és aquest. Però nosaltres, doncs, per descomptat, veiem la necessitat i treballem i lluitem per aconseguir una plaça pública, perquè el que no podem fer, tot i que tenen el seu legítim dret, no, però anar alimentant un negoci privat des de l'administració, no? I què significa un concert per un usuari, per exemple? Bueno, és a dir, perquè en paga un percentatge, doncs, del residents. És a dir, una part, com una les escoles, una part la paga la Generalitat i l'altra part... Doncs, saps què? És que, o sigui, aquí realment és el tema de o sigui, hem tingut l'experiència de que aquí s'han anat privatitzant molts serveis públics essencials i hem vist el desastre que ha sigut això. I llavors, o sigui, per què prenem el model aquest? Perquè, escolta, també podríem dir, saps, que a la policia també concertem i que sigui seguretat privada. Els hospitals també seguretat privada, bueno, salut privada. L'aigua, que ara hi ha el gran debat amb el de l'aigua, no? Estem entregant a les grans corporacions un poder... jo diria feudal, no? Quasi sembla, o sigui, que acabaran quatre empreses que ho controlaran tot i els estats, bueno, que és una miqueta, ja passa això, que hi ha empreses que tenen molta més rellevància que el mateix estat. Sí. El problema és polític, evidentment, perquè són els que tenen la solució, no? Els polítics, però em refereixo que ja va començar amb les retallades de sanitat i serveis socials a l'època de Convergència Democràtica a Barcelona, no? La Generalitat, i han seguit aquesta tendència, és a dir, donar serveis a tercers i fomentar, doncs, mútues, negocis privats, etc., i tot el que és despesa pública, doncs, ho estan abargant. I estem amb aquest tema, vull dir que... I la residència del Xup, que deia el Toni? Sí, sí, és aquest. És que, a més, els hi diem. Imagina't, una residència que el seu cost és, de construcció, 7 milions d'euros. Què és 7 milions d'euros dins el pressupost global de la Generalitat? Quan el Departament de Drets Socials, un departament més de la Generalitat, ja ha rebut, li han confirmat que rebrà 1.000 milions d'euros dels fons europeus. Per tant, gestionarà 1.000 milions d'euros el Departament de Drets Socials. Ja ho sabem que hi ha moltes necessitats en l'àmbit social, ja ho sabem, però bueno... 7 milions d'euros en aquest còmput és poca cosa. No? I què us diuen d'aquesta residència? I, a més, el tema del Xup encara se'ls dona més facilitats, perquè és un terreny fantàstic pel seu entorn natural, no? I la família Ferrés ha fet donació a l'Ajuntament de Manresa d'aquest terreny, vull dir que no té un cost el terreny, sinó que se'ls facilita el terreny, no? I a més estem en contra d'aquest tipus de residència que, si aneu al carrer Concòrdia, quedareu esgarrifats, perquè és purament una caserna. Si vosaltres veureu 6 plantes, cap balcó, tot finestres, veureu que és una caserna, no? I nosaltres estem pel tema dels nous tipus de residències, que són les unitats de convivència. És tot un altre model, no? I aleshores, més facilitats amb el tema de l'espai natural, de l'entorn i tot això, vull dir, no els té. I el que ens preocupa més també és que en aquests moments mai ho havíem tingut conjunturalment, políticament, tan favorable com ara, perquè l'equip de govern municipal de Manresa és el mateix govern que hi ha a la Generalitat.
És a dir, Junts per Catalunya i Esquerra Republicana. Per tant, tot això hauria de facilitar que això endegués. I un problema afegit. En el supòsit que s'aprovessin els pressupostos d'aquest any de la Generalitat, a final d'any, és a dir, per l'any 2023, tardarien aproximadament 5 anys a fer-se, perquè primer s'ha d'acabar de fer el projecte definitiu, s'ha de fer licitació d'obres, la construcció de l'edifici, l'equipament de l'edifici, i es preveu entre 4 i 5 anys. Què vol dir amb aquests 4 o 5 anys? Doncs que l'envelliment aquí a Manresa haurà crescut, les necessitats hauran crescut, i aleshores, com que l'esperança de vida... Abans obria serà petit. Sí, sí, sí. L'esperança de vida augmenta, doncs hi haurà encara més demanda. I, esclar, vull dir, ja dic, 2.000 euros al mes, qui ho pot pagar? Perquè tothom vol envellir a casa, tothom vol envellir a casa. I s'ha de reconèixer que l'Ajuntament de Manresa, doncs, ha invertit i ha augmentat tot el que és el servei d'assistència domiciliària. És a dir, que en aquest àmbit se li ha de fer un reconeixement i tal, no? Però, esclar, hi ha persones que pel seu grau de dependència no poden envellir a casa. Es veuen obligades, obligades, perquè necessiten assistència les 24 hores, doncs, a ingressar en un centre. Esclar, i mentrestant no poden les famílies pagar. És una sangria econòmica. Ja són molts diners. Són molts diners cada mes. Tu has de fer una cosa, la situació o la resolució viene per part de la política. Jo me'n recordo que aquest veterinari de València, quan ha començat a fer tota la campanya contra els bancs, automàticament en or va fer, jo li vaig afegir una cosa, a més de signar, li vaig enviar un correu que va dir, goita, la única solució està perquè la gent gran constitueixi un partit polític, que és l'única manera que te puguin escoltar. Perquè, goita, ara l'han escoltat i què han fet? Han posat un parx. Quan tot el que estava organitzat i la gent que estava recolzant aquesta persona, en el moment que ho havia amenaçat que constituiria un partit polític, ah, com i tu, perquè seria el partit que manaria en el país. Automàticament diria, hòstia, la gent gran. Vull dir, perquè està, és el que estaven fent els bancs, és que era denigrant en aquest sentit. Però com hi ha una solució? L'única solució és dir, goita, si els polítics no donen solució, la societat civil tenim que donar la solució i és convertir-nos en polítics, tu, perquè... A mi em sembla molt bona idea aquesta, sí, no? De dir... Que, si, ah, si ha... 9 milions de tota Espanya seria el partit. És el que dèiem abans, no? És a dir, que els partits polítics, malauradament, sempre van a remolc de la societat, perquè si no hi hagués hagut la moguda del Carlos San Juan, el jubilat valencià, no? Si no hi hagués hagut les mobilitzacions que a tota Espanya s'han fet, doncs la gent gran sortint al carrer, etc., vull dir, políticament no haurien mogut fitxa, políticament, no? Aleshores, és que el problema per la gent gran és gran, és molt gran, no? Perquè no tothom té facilitat per accedir a les noves tecnologies, a tots els instruments digitals. La gent no té, tothom, telèfon mòbil, no té ordinador, i cada vegada els bancs tenen aquesta tendència, doncs, a disminuir el servei d'atenció al públic i, en canvi, doncs, promocionar, o sigui, tot el que és el tema del servei digital, no? És que és escandalós, perquè tu tens els teus diners en un banc, són els teus diners, els tens depositats allà al banc, i a damunt d'aquells fan el que volen amb els seus diners, et cobren comissions per tot, per tot. Comissions, doncs, per tenir els diners al banc. Comissions per tu demanar un extracte de comptes bancari dels teus diners. Comissions per treure diner per finestreta, per tot. CaixaBank, si no compleixes uns requisits de cobrar la nòmina per allà, etcètera, etcètera, et cobren 240 euros a l'any de comissió de manteniment. Després, per enviar-te els teus extractes, a casa, et cobren comissió de tramesa de correus. El BBVA, perquè no et cobrin comissió, has de complir tres requisits, com és cobrar la nòmina o la pensió, tindre X rebuts domiciliats i utilitzar la targeta de crèdit 7 vegades durant 4 mesos. Per exemple, si tu cobres... si tu cobres la nòmina per allà, si tu tens rebuts domiciliats per allà i
la targeta, per comptes de 7 vegades, l'has utilitzat 6 vegades... Ja et cobren la comissió. Ja et cobren la comissió que pot anar des dels 60 euros fins als 160 euros a l'any. És a dir, que ara han posat aquest parxe que deia el Toni, de l'obertura de la limitació horària que hi havia, doncs, al matí de 9 a 11. Ara s'atén, doncs, a la gent fins a les 2 com abans, no? Però això només és un parxe, perquè hi ha d'altres problemes, com és el tema de la digitalització, com és el tema de les comissions que es continuen cobrant, com és el tema dels pobles i, sobretot, zones rurals que no tenen ni caixers automàtics ni bancs i la gent es té que desplaçar als pobles del costat. Gent gran que no té, doncs, cotxe, vehicle propi per desplaçar-se i que, per tant, ha de recórrer, doncs, a d'altres veïns que el vulguin ajudar a fer aquest servei. Per exemple, a Navàs ara ha fet marxa enrere el Banc de Sabadell, però es va haver de mobilitzar la gent i en una setmana i escaig van recollir 1.500 signatures en un poble com Navàs perquè el Banc de Sabadell va dir, doncs, jo només obriré dimarts i dijous. I els seus clients li van dir, bueno, i els altres dies, dilluns, dimecres, divendres, doncs mireu, us aneu a Sallent, a 7 quilòmetres, i aneu a operar allà. És a dir, que hi ha actuacions dels bancs que són vergonyoses, són vergonyoses. Sí, però, Víctor, si un govern permet això, és perquè està esperant la porta giratòria. Sí. O, bueno, això, això, vota, això, Víctor, o pegar un cop a la taula i dir, senyor, un banc estatal. I anem a parlar ara, un banc públic, correcte. I llavors parlem-hi. Correcte. Eh? Perquè, gota... Aquí caldria afegir-hi dues coses, aquí caldria afegir-hi dues coses. Per què els partits polítics des del govern no mouen fitxa fins ara que hi ha hagut aquestes pressions? Fem un repàs. Quan hi ha campanyes electorals, tots els partits depenen dels bancs, han d'anar a buscar crèdits als bancs. Els bancs què fan? Els hi donen, doncs, a un interès molt baix, no? Sí, sí. I fins i tot ara perquè perquè jurídicament ja ho van impedir, però fins i tot els hi condonaven els deutes, els hi condonaven els deutes. Llavors nosaltres diem, bueno, doncs, per què no es fa una banca pública? A Europa funciona la banca pública. Hi ha 16 països de la Unió Europea que tenen banca pública. Hi ha una agrupació de banca pública a Europa que hi ha més de 100 bancs afiliats. Tenen 190.000 treballadors, 190.000 treballadors, i en conjunt tenen un dipòsit de 3,5 bilions en B alta d'euros. O sigui, i funciona bé a Europa. Per què no aquí? Per què no aquí? Es pot fer, doncs, una banca pública? És que, saps què? Jo el que no acabo d'entendre és com un partit polític té un programa, t'enganya amb el programa, fa el contrari d'això, i la gent els continuem votant. Jo això és el que no puc entendre, no? O sigui, que és que la gent no té memòria, o és que són tontos, o què passa, no? Perquè, és clar, quan veus corrupció i corrupció, portes giratòries, i que la gent no respongui, sincerament no ho entenc. Jo crec que no tenim, memòria moltes vegades, no? És a dir, de les eleccions... ara no recordo quan són les estatals, però és igual, les nostres o les municipals, són 4 anys, no? És a dir, un cop has votat, fins aquí 4 anys no fas una mica de replanteig. L'any que ve, no? 2023 tenim eleccions. A nivell municipal, sí. Municipal, no? Les de la Generalitat no recordo, em sembla que és l'any següent, i les estatals, no sé si entremig, no? No recordo, també se'n sonava. Però no, però és que no tenim aquesta... No ens anotem aquestes coses que dius, no? Si d'aquí 6 mesos imaginem-se solucionar el tema de l'energia... Sí. Ja està, no? Igual que ens mengem una rapidesa extraordinària tot allò que succeeix al nostre entorn, no? I que, a més, jo crec que aquí també els mitjans de comunicació són molt dirigistes. Ara recordo el que ha passat a La Palma, no?, amb el tema del volcà. Va ser inici i final de les notícies durant moltes setmanes. De cop i volta desapareix del mapa. Ja no ens recordem que a La Palma hi ha una situació crítica per moltes famílies que van perdre la casa. Ara ens centrem en la destrucció d'Ucrania, però passaran 6, 7, 8 mesos i no? I, per tant, no tenim memòria. Sí. És a dir, està demostradíssim que no tenim memòria, perquè si tinguéssim memòria, quan anem a votar d'aquí un quant temps, tot això ho tindríem en compte. Però no ho tenim en compte. Amb la qual torna a passar aquelles coses tan anecdòtiques, que tornes a donar vot, segurament, a partits, aquí, allà i a altres llocs, que realment no han complert ni amb el programa, o simplement
no han fet política. No, tu abans parlaves de que els polítics havien de fer política, no? No han fet política. Han fet encaix, no? Encaix d'interessos, moltes vegades, però que no responen a les expectatives de la gent que, al final, no? Jo, Valentí, ara, i canviant una mica de tema, però a veure com tenim la situació política, a tot l'horari de la meva història, en el camp educatiu, mai s'havia arribat a prendre una decisió tan dictatorial sense consultar un Consell Escolar de Catalunya, consultar els pares, professors, alumnes, quan ha d'haver una petita modificació. Estem arribant a un moment d'una dictadura i la gent tranquil, estem en una democràcia, però t'arriba un conseller per l'article 25 i sense consultar, com està manat un Consell Escolar de Catalunya, que hi ha representació de tots els sectors, se passa per als sindicats, se passa per als pares, als alumnes i tot, i dic, ordeno i mando. Quan veus això, dic, bueno, sort que estic jubilat, no? Deia, perquè com estem vivint, quina situació en tots els aspectes des del el camp polític. I tornem a lo que diu, i és igual, perquè la gent després s'olvida, esa memòria històrica no existeix, arriba un moment que diu, escolta, tu. Bueno, a més, és que això és com una pilota que va rodant i es va fent grossa, no? I jo crec que actualment, el del Sàhara, jo és que ho trobo, o sigui, des d'aquelles coses que dius, escolta, aviam, era una província espanyola, tenien el DNI espanyol, les Nacions Unides va fer una resolució que deia que es tenia de fer un referèndum perquè ells decidissin on volien ser. Hi va haver la Marxa Verde, vam enviar els militars espanyols allà a lluitar, que no sé si va haver ferits o morts, però tampoc m'estranyaria, ja no ho recordo. I ara en aquests moments diem, no, mira, estan en guerra el Polisario, els Sahrauis i Marroc, o sigui, tenen allà una barrera amb mines i es disparen i d'això, i ara els hi entreguem els saharauis, que eren espanyols, al Marroc. Jo, sincerament... Bueno, a més, no és que els hi entreguem amb una discussió al Parlament, que es decideix això, raonar, tal... No. El senyor Sánchez li envia una carta. Jo, sincerament, faria riure si no és que és cert, eh? Jo el que dius és això de la pèrdua de memòria històrica, perquè a mi encara ho tinc fresc, els discursos del Felip González, del Guerra d'aquells anys, el PSOE, que feien una defensa aferrissada a favor del poble saharaui. I és que els van traicionar, els van trair l'any 75 i els han tornat a trair ara, perquè els han deixat en una estacada. Perquè, a més, referent al que comentaves, el Tribunal de l'AIA, aquí a Madrid, es va fer els acords de Madrid, i el Tribunal de l'AIA els va dir que res, que allò no, i a més la resolució de l'ONU. I ara resulta... Llavors ja ho van fer. Es van fregar les mans i els hi van donar, doncs, goita, Mauritània i el Marroc. Un es va quedar una part i Mauritània l'altra, no? I el poble saharaui, més de 100 i pico de mil de persones, malviuen allà, en camp de refugiats a Algèria, amb unes condicions al desert infames, no? És que vull dir que els han deixat abandonats, els han deixat tirats, quan en el seu dia tot el PSOE reclamava el dret a l'autodeterminació del poble saharaui. I un dia per l'altre, el mateix PSOE doncs, els deixa d'aquesta manera. Que, a més, ara li ha dit amb el Marroc doncs, un estatut, un estatus, no?, d'un règim com d'autonomia i que se'l quedin, etcètera, etcètera. Clar. Vull dir, què ha passat aquí? Doncs el Marroc doncs, ha sabut fer xantatge amb el govern espanyol perquè quan els hi convé obre amb tot el tema que tenen allà a les portes l'aixeta de la migració de Ceuta i Melilla... I baf, i goita, si no estàs amb el que jo et dic, doncs et crearé d'altres conflictes i d'altres problemes per una altra banda, no? I és el tema del cinisme, de la diplomàcia amb tot aquest àmbit i que sempre ho està pagant la gent. Això és el més dolorós. Una immoralitat. Exacte, la gent sempre està pagant les conseqüències. És que hem començat dient que no estàvem optimistes. Si ja ho hem dit, No, de fet, el panorama actual que tenim, molt optimisme... No. Tenim algun tema que... No, la feina que fan des de la plataforma, no? De fet,
Víctor, feu molta, molta feina, feina de formigueta, no? Sí. Perquè ara parlàvem dels, dels bancs, heu aconseguit també petites cosetes, anar-vos a reunint, sí, posar a la taula aquests representants de CaixaBank. I de, és hem a dir... aconseguit doncs, assentar-nos en una sí. taula i amb un parell d'ocasions, doncs, Consell Comarcal, Ajuntament de Manresa, la delegada territorial de la Generalitat i els quatre grans bancs d'aquí Manresa. Vull dir que hem fet ja unes quantes reunions al Parlament amb els diputats dels diferents grups pel tema del xup. És a dir, que sí que anem fent, però, esclar, malauradament, la decisió final és política, no? I els polítics en responen com responen, no? No, però, clar, per exemple, pensàvem, no, allò dels bancs. Si hem de pensar potencialment, al final el banc és un negoci, penso jo, no? Sí, o sigui que sí. Tenen molts de diners i de tots, però molts d'aquests diners són de la gent gran. Llavors, molts estalvis sí, no? de molta gent són de gent gran. Llavors, per què no obrim un... Hi ha una cosa que la dreta sempre posa endavant, que és la Constitució. La Constitució és el marc, però no feu això perquè això és anticonstitucional. Però la mateixa Constitució reconeix que és un servei públic. Per tant, els bancs estan abusant, estan en contra de la mateixa, de la mateixa Constitució. I ningú se l'ocorre dintre del Congrés de Diputats, dic, cuidadito, que això, al tanto, és un servei. I com a servei, en aquest sentit, lo hem de protegir. Sí, i no hem de permetre això. I a més, és escandalós que fa un parell d'anys, fa uns anys, hi va haver el rescat bancari, que Espanya llavors va reconèixer que li havia costat 60.000 milions. Sí. I fa dos anys, l'any passat, ja van reconèixer que aquests 60.000 milions doncs ja eren 100.000 milions. I el Banc d'Espanya ha reconegut públicament que no recuperarà ni el 14% d'aquests diners. És a dir, injecció de diner públic amb els privats. No? I ara què ha passat amb totes aquestes queixes que hi ha hagut? Doncs la gent gran, dels bancs, dels pobles que no tenen caixers automàtics, doncs quina és la solució? Doncs la Diputació de Barcelona diu... donaré 1 milió d'euros a l'any doncs, per posar caixers automàtics en els llocs on no en tinguin. És a dir, una altra vegada injectar diner públic perquè els bancs, un problema que han creat ells mateixos i que va en el seu benefici de que haguem de posar diner públic doncs, per solventar aquests problemes. I això és el que no... No, una curiositat. Abans el Toni feia referència al fet de... que una de les solucions que podia haver, perquè realment les persones que estan ja en la fase passiva, no, en la fase no laboralment activa, no, ja no dic gent gran, gent que estigui fora del circuit laboral o professional, que poguessin fer un partit polític, no? Deia, i em semblava bona idea. A nivell d'Europa, hi ha algun partit polític que vosaltres conegueu que estigui representant aquesta franja d'edat de persones jo desconec, jo, perquè a mi em sembla que és una molt bona iniciativa el fet de dir persones que estan defensant interessos d'un abast social molt, molt, molt important i que cada vegada per aquesta demografia que dèiem abans hi anirà increixendo, no? Bueno, que representi els seus interessos, que els defensi, no? I que es postuli com un partit polític perquè pugui algú, no, votar el programa específic que defensarà, sens dubte, el seu interès. No? Aquest és un debat que està obert i el que passa és que no s'arriben mai a acords, diguem-ne. Però a nivell d'estat sí que han sortit agrupacions de gent gran i que han discutit la possibilitat aquesta de convertir-se en partit polític o no. En algunes circumscripcions petites a nivell municipal sí que han hagut agrupacions que ho han fet, no?, amb unes sigles i s'hi han presentat, però diguem-ne, agafar-s'ho seriosament, aviam, doncs, com a gent gran, convertir-se en partit... Quina seria la teva opinió? Estaries, ho veuries... És una mica complexa, ja. És una mica complexa aquest debat. A més, el sistema aquí de dos partits primordials i la llei de Hohn no és favorable a un partit... a crear un partit petit. No? Els temes territorials, no, no seria petit, etcètera. Estem parlant del número de jubilat aproximadament 9 milions. 9 milions és una majoria. Si no recordo malament, Víctor, has parlat que a Manresa, en concret, només a Manresa, hi ha 16.000 persones. 16.000 majors de 65 anys, el 20% de la població. És el 20%, Sí. El 20% de la població. Però saps què? Només que votin el 50%. Jo crec que el que ens tindríem de posar al cap... és que la Constitució espanyola té els anys que té
s'ha fet vella i es té de renovar, i es té de renovar moltes coses. I una d'elles, per exemple, és el sistema de partits polítics, no? O sigui, la primera, el de les llistes obertes. El que tu tinguis un representant que el pots anar a veure i dir-li, escolta, no m'agrada el que fas, l'any que ve no et voto, eh? Però això aquí ja s'ha tingut oportunitat per fer-ho, jo recordo des de l'època Pujol. Sí, sí. Jo crec que cada elecció, a cada elecció en surt el mateix debat, que és aquest. Aquí sí que no hi ha voluntat política dels propis polítics de canviar-ho, això. Josep Maria, quan apareix... Hi ha que no els interessa. Els mateixos partits polítics. Però jo et diria que la solució és aquesta. Tot l'altre és anar posant pedaços, que poses un pedaç i al cap d'un temps allò queda en res. O sigui, els partits polítics no modificaran una cosa que li dirà en contra d'ell. Llavors, en quant a la participació d'un grup de la gent gran, ja s'aprofiten els mateixos partits polítics, quan apareix una mica d'esperit d'això, ja van a crear-lo dentro del partit polític, una secció que sigui de la gent gran per a posar els peus. T'agafen amb un, te lo fiquen de representant aquí, igual que ocorre con los sindicats. Al revés també, que hi ha una cosa, apareix en el grup. I jo mateix ho diré, el negoci nostre no lo tireu per terra. Comencem a fer-lo. Quan arribarem? Quan la gent puguin reflexionar i dir, bueno, oye, tu, que estem, com deia aquest home, no som tontos, tu. Poder que arribes un moment en què ja estem farts de fer el que estan fent, eh? I d'això. I llavors, jo crec que aquest home, el de València, ha desaprofitat una ocasió única en un moment que tota Espanya estava reaccionant a favor d'ell per assentar-se, perquè va lograr assentar-se con los bancs, con la ministra i d'això, i arribar a una petita modificació, no? Ha perdut l'ocasió. Se tenia que haver pressionat més i haver amenaçat més, perquè és injust. I si no, i llavors la complacència d'un govern mateix de no fer una amenaça, dir, pues creu, un banc públic, i ara veureu, la competència. Ara veureu d'on aniran totes les nòmines en un banc públic con un servei de d'això. Seria la manera que la banca privada es bellugués. L'única manera, quan veiessin el perill, dirien, anem aquí. Què ha passat aquí? Esclar, amb tot el tema de les fusions bancàries, doncs, abans, si un no estava content, doncs, goita, s'anava al banc del costat. Però ara, amb les fusions bancàries, que tot està a mans de 4 o 5 grans bancs espanyols, que a més tenen uns beneficis escandalosos, no? Tot i que poden tenir el dret a fer una gent, però són escandalosos, no? Aleshores, ara, esclar, ells mateixos, els 4, ja es posa la mateixa normativa, perquè si tu no estàs content, el del costat ja té les mateixes condicions del que tu te'n vols anar, no? Vull dir que s'està... I a més, fixa't bé els impediments que es posen per fer bancs públics, perquè ara mateix hi havia el de l'ICO, es diu, el banc aquest que volien crear la Generalitat, i els hi han posat problemes, que no sé si se solucionaran o no, des del Banc d'Espanya. O sigui que en realitat és això que diem. Que no interessa. Mira, jo no sé, no? Però com més gran em faig, contràriament a el que tindria de ser més conservador, vaig ser més revolucionari, no? Això és més follonero, eh? Josep Maria. No, però si diem que les persones grans n'hi ha tantes, no? I és la veritat, i és un... Per què els bancs no fan... És un ninxo de negoci per ells, també. Clar. Doncs per comptes de maltractar-los, anem a tractar-los bé. I potser aquest banc d'aquí que em maltracta, doncs jo posaré els meus estalvis a aquest banc d'aquí. És això el que no s'entén, no? Penso jo. No, perquè el que dèiem, han arribat a un acord quan hi ha la libre competència i resulta que ells no tenen la libre competència. Ja no perquè algun banc, encara que fos petit, diria, bueno, pues veniu que jo te donaré més interès, faria això. Però quan rebes una notificació, te diu, d'acord, al grup de banc, hem arribat que les comissions seran tant per a tots igual, vull dir, surtes d'Herodes i te vas a Pilatos. Sí. Per tant, estàs igual. I de vora, estàs perdut. És una miqueta el que ha passat amb les empreses elèctriques, aquestes que havien sortit, no distribuïdores, administradores, que havien sortit administradores que cobraven els rebuts, petits, que compraven l'energia a això, i tu podies tractar més, i era un tracte potser més proper i més raonable, no? Què ha passat? Amb tots aquests problemes que hi ha hagut del preu de l'energia, les han arruïnat a totes. Tu, Badia, i jo, en una certa època, lo vam viure. Des del govern de Madrid va atacar a totes les caixes d'estalvis d'Espanya. Sí. Per què? Sí, sí. Perquè eren les úniques que no tenien beneficis, i al no tindre beneficis, invertien
lògicament, en obra social. Uh-huh. Ah, coi, això era un perill per al gran banc. De mica en mica, orden, orden, fricció, apretar, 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 hasta posar la mà al coll, i van desaparèixer les caixes. O se convertien en banc, perquè llavors ja no n'hi ha competència, perquè un banc reparteix beneficis per als seus associats, però en canvi les caixes no. I d'una manera soterrada se van carregar totes les caixes d'aquest país, tu. I només tens a veure una cosa, hi ha moltes nacions, estats, com Alemanya, que les caixes continuen funcionant. No som europeus, per tant, jo crec que ara tindríem que apretar la gent gran per la creació d'un banc igual que en Europa. Tindríem que dir, sí, fer un banc europeu perquè la llei lo permet, doncs pues vinga. No és una excusa, perquè la prova és de que funciona perfectament a Europa, bueno, quan hi ha 16 països que... Per què aquí no? Per què aquí no? Goya, tu saps, per la gent gran, Europa va dir que era il·legal el que nos cobreixen a tots els pensionistes l'IRPF, perquè ja l'havien pagat a lo llarg de tota la nostra vida. I va declarar, perquè van anar i van dir que això era un impost que nos posava el govern espanyol, que és il·legal, és l'únic país que lo cobra. Contestació del govern espanyol, estic parlant d'any. Bueno, si triem aquest, posarem un altre impost. Hombre, no. Sí, sí. Si esto cobran, perquè de cada pensió t'estan retenint la retenció, quan era legal, pues bueno, pues si vols posar un altre impost, posa-lo, per a tot, però no aquest, que resulta que és il·legal a nivell europeu, perquè ja hem pagat el rendiment de treball mentre estàvem treballant, l'hem estat pagant. Del Lazarillo de Tormes. Valentí, que havies cregut. No, m'ha vingut el cap, que ara fa pocs dies vaig llegir en premsa, si no recordo malament, el Regió 7, que havíeu fet una signatura d'un acord amb l'Ajuntament de Manresa per definir una mica el pla estratègic per l'atenció de la gent gran, no? Sí. Que em semblava que era un bon instrument, no? Com a fulla de ruta del que s'ha de fer en els pròxims anys, no? Hi ha algun element d'aquests del pla estratègic que et sembla que és més rellevant o més significatiu? Per acabar amb una mica d'optimisme de la trobada d'avui, no? El pla estratègic té un ventall molt ampli, no? Aleshores, nosaltres com a plataforma com a tal no hi hem participat, vull dir, hi han participat sindicats, hi han participat diferents col·lectius de gent gran i professionals, sobretot, no? Però sí que cal reconèixer que és un bon plan, no? Perquè, doncs, en uns anys, doncs, tot el tema de servei d'assistència domiciliària, tot el tema de residències, tot aquest tema, o sigui, es fa una anàlisi de quina és la situació real i una anàlisi a part d'aquestes necessitats allà on té que arribar, no? I aleshores, en aquest aspecte sí que hi ha hagut un consens, no només social, sinó també polític, no? I és molt important. Ara, resumir-t'ho, té més de 75 pàgines i ara... No tenim temps. No et permeto. És una bona eina, és una bona eina. Però, Gota, Feliu, massa pàgines, perquè 10 era 10 i con 10 articles, el que costa complir-los, han de ser, jo diria que ha de ser mínim, un foli i concret i assumible, No, però si més no hi és el pla de treball, però no? A mi em va semblar molt interessant el fet que tinguessin una fulla de ruta com a pla. I sobretot per la voluntat de tothom de participar de forma activa en aquest pla, no? I el consens que s'havia arribat. No, i a més l'han obert, perquè encara vam fer... abans que es portés a l'Ajuntament en una sessió de ple per la seva aprovació, es va fer una sessió prèvia en la qual, doncs, vam voler escoltar, doncs, a tots els col·lectius socials, doncs, aviam... que ja ens el havien lliurat amb antelació perquè ens ho haguessin pogut llegir per si volien fer aportacions, etcètera. Vull dir, en aquest aspecte cal reconèixer que s'ha fet un bon treball. I ara amb la crisi aquesta energètica, com ho veus la gent pensionista que tindrà el problema de pagar la llum, el gas, és un desastre. I la compra, perquè al final ja és tot, no? La llum, el gas, és quan vas a comprar. I tant. Perquè això serà complicat. Perquè, Víctor, ara amb què esteu? Esteu amb el tema de la residència? Esteu amb el tema dels bancs? Bueno, toquem diverses coses, no? A part del tema de les residències, els temes dels bancs, el tema de les pensions, que també vull dir que les pensions que s'estan cobrant també són indignes, no? I, a més, sobretot també amb la bretxa salarial, perquè una dona té que cobrar el 40% menys que un home, no? Ja no amb la vida laboral, sinó també amb la seva jubilació. I ara també estem treballant tot el tema de l'edatisme. L'edatisme és una paraula molt desconeguda per la gent, que és la discriminació, doncs,
que es pateix en diferents sectors de la societat, perquè és la discriminació per edat, però la gent gran ho pateix molt directament també, el tema de l'edatisme, no? I en aquests moments també estem treballant amb l'Ajuntament per tal de fer una jornada sobre l'edatisme, per donar a conèixer a la gent què vol dir l'edatisme i que, per tant, doncs, aquests sectors professionals, sobretot doncs, cuidadors i tal, que tracten amb un llenguatge i d'una manera infantil a les persones grans, doncs que tots aquests estereotips doncs es vagin adequant. No? I fins i tot estem treballant també per fer una exposició pública al passeig, no? Que la gent, doncs, quan circuli, cony, edatisme, què és l'edatisme? Molt gràfic, no? I de què, doncs, també cridar l'atenció de la gent, no? És a dir, que estem no només amb el tema de la residència, el tema dels bancs, sinó també tot el tema que afecta la gent gran en diferents àmbits, no? Tot el tema de les pensions. És clar que hi ha aspectes que no depenen de nosaltres, sinó que depenen d'organismes superiors, no? Tot el tema d'aquest de l'edatisme, anar fent conscienciació i sensibilització de tots aquests afils. Perquè és que més hem de tenir en compte una cosa, és que si la salut et respecta, a la vellesa hi ha d'arribar tothom, tothom. No? I si aquests problemes no es van afrontant ara, a mesura que el temps vagi amb l'esperança de vida augmentant, tots aquests problemes es aniran accentuant. Es aniran accentuant, no? Es queda un minutet. Una cosa que jo crec que Manresa ha millorat, anem a l'optimisme, és justament les barreres arquitectòniques. S'ha millorat. I jo crec que això hi tindria d'haver un decàleg de coses que encara no acaben d'estar bé. O sigui, per exemple jo, aquests esgraons que hi ha a la plaça Sant Domènec, que són irregulars, o sigui que per un cantó són més llargs que els altres, allò per la gent gran és una barrera. Jo estic segur que si miréssim la gent que s'ha fet mal allà, gent gran, en trobaríem bastants. O sigui, hi tindria d'haver Sí, ja et dic, s'ha millorat molt. En aquest punt, jo que estic a la comissió de mobilitat, pensa que ja t'entic, perquè sempre aixeco la mà el tema de la barrera, no? Lo del 30, acostar la tira, lo de col·locar ja fa anys, que des que los vaig veure a Bilbao, cada vegada l'Ajuntament de Manresa reclamava, era el pas de vianant al mateix nivell que la Sacera, perquè facilita a la gent gran, facilita a la gent que porta un cotxet, i de vora s'avisa des d'un perill. Pensa que cada vegada la tècnica de l'Ajuntament, el que s'acaba la mà, ja deia, el Toni ja deia, goita, pas elevat i d'això, vale molta pena, s'ha guanyat força, en aquest sentit, de reconèixer que hem guanyat. Res, molt breu. 10 segons. Sí, amb tot això que estan comentant, també estem amb el tema de Ciutat Amiga de la Gent Gran, de Manresa, que ja havia participat també el Toni, no? Que ara aquest any ja s'acaba, perquè tenen un període de 4 anys, i ara s'ha de treballar de cara a l'any que ve, doncs perquè estic a elaborar un nou programa pels propers 4 anys. I amb aquest tema també hi estem a damunt. Gràcies a tots, gràcies Víctor, a seguir treballant, que vagi tot molt bé, i a vosaltres gràcies també per venir. I demà que tornem amb un nou Barra Lliure. Adéu-siau. Adéu.